Bon dia, soc Cristian Vila, artista pintor a Ceret. Voldria dir que per nosaltres que París ens espia d'un ull que ens ho veu pas. Voldria dir que per nosaltres aquí, veieu, començarien a ens espiar d'una altra manera i farien força perquè el català s'ha considerat com res de res en França. Així els hi farien un xic pou i podrien dir, bon, si ens emmerdeu massa, irem amb els altres. Donc seria una bona cosa. Per nosaltres en som segurs. Per aquí. Altra cosa, voldria dir que me som fet el paper, si així, per memòria del meu pare que venia de Sant Joan de les Abadesses amb la retirada, puc votar i doncs me fa un gran plaer de poder votar de l'altre. Jo també puc votar, soc francès, però puc votar a Espanya, en fi, en Catalunya per l'independència. Donc me fa força plaer, me toca fort.